Va, estan bé? Ja divendres, avui és dia 22 de maig, divendres, i ja s'acosta el cap de setmana, ja ha passat una setmana més de la teledocència, del teletreball, ja mos queda més per acabar. A partir de la setmana que ve vos queden 4 setmanes per acabar el curs. Així que, com ja vos he dit durant tota aquesta setmana, intenteu agafar forces el cap de setmanes per descansar i per estar amb ganes de seguir endavant, perquè mos queda poquet, però encara vos queda això, un poquet, d'acord? Aquesta setmana hauré acabat les rondes de tutories de Zoom amb vosaltres. Avui encara me queden un grupet d'alumnes per fer-les i vull demanar-vos dues coses, principalment, d'acord? La primera, per favor, heu de llegir. Se nota que no esteu llegint, perquè esteu fent faltes de vocabulari que ja teniu controlades, és a dir, he salit, he comit, he venit, és a dir, totes aquestes coses que ja no fèieu, perquè evidentment llegíeu i teníeu assumit vocabulari, les esteu fent i això és perquè no esteu llegint. Igual que a vegades que també me trobo paraules en castellà directament, que com que no sabeu com se diu en català, ho poseu en castellà. M'ho demaneu allò si no ho sabeu. Hi ha diccionaris, a internet podeu cercar en el Softcatalà on és DCVB, és a dir, D de dedo, C de casa, V de València i B de Barcelona, val? He dit D de dedo, sí. Ben, tornem a començar. Si poseu a internet D de David, C de Carlos, B baixa de València i B alta de Barcelona, també allà podeu cercar com se diuen les paraules en català, d'acord? I si no, m'ho demaneu jo. Però és important que heu de seguir en la lectura per això, perquè si no estireu perdent vocabulari, sobretot aquestes persones que a casa no xerreu ni mallorquí ni en català, d'acord? I la segona cosa que vos he de demanar és que malament estigueu fent les feines des de casa, xicos. Heu de tenir les presentacions el millor possible. Jo entenc que fer la lletra B quan no hi ha na Patri ni Maria Àngels damunt és més complicat. Però jo només vos demano el que sempre vos demano. Els marges, 2 dits de marges a dalt a baix en els costats, i la lletra intenteu fer el millor que se pugui. D'acord? Tancant bé les paraules que han d'anar tancades, les paraules que han d'anar per damunt que se noti que van per damunt, perdó, les lletres, i les lletres que han d'anar per davall que se noti que han d'anar per davall. És a dir, vos he demanat aquestes dues coses. Seguiu en la lectura, que és molt important perquè no perdreu vocabulari. Millorareu comprensió, expressió, la creativitat i la imaginació se dispara. Tots són beneficis. I després, que el tema de les presentacions, intenteu, dins de lo possible, fer-lo el millor que pugueu. D'acord? Si vosaltres feis el millor que pugueu, jo ho veuré perquè vos conec i sé quina és la vostra manera de fer les feines i ja està, estirà ben fet, d'acord? No ha de ser perfecte. Ja sabeu que jo les coses perfectes no les vull. Ara sí, vull que les coses surtin del vostre esforç i de la vostra feina. Així que res, ja està, ja vos deixo tranquils amb això. Que passeu un bon cap de setmana, jo el proper vídeo me'l veig dilluns que ve. Adeu!